Aquest dijous ha començat amb núvols abundants i alguns ruixats cap a l'extrem nord-est de Catalunya, alguns sectors de les comarques de Girona, amb ruixats que localment han estat d'intensitat moderada i ho podem veure amb aquesta imatge que ens han fet arribar des de Begur, al Baix Empordà, amb aquests núvols baixos i per sota aquesta cortina de precipitació. Amb les imatges del satèl·lit Meteosat el que es pot observar és aquesta nuvolositat compacta cap a les comarques de Girona, nord-est de Barcelona i en canvi a la resta el dia ha començat amb sol a bona part d'aquestes comarques de Ponent, del sud i també en alguns sectors del Pirineu més occidental. Amb les imatges del radar es podran observar aquests ruixats com també han afectat a altres punts del Pirineu, però sobretot a les comarques de l'extrem nord-est que localment han estat, com dèiem, d'intensitat moderada i fins a mig matí deixaven més de 15 litres per metre quadrat en alguns sectors de l'Alt Empordà. Què ens espera al llarg de dijous a la tarda? Doncs es mantindrà una situació bastant semblant, creixement de nuvolades cap a les comarques de Girona i amb possibilitats que de manera intermitent vagin descarregant xàfecs localment d'intensitat moderada i en canvi hi hagi més estones de sol cap a Ponent i cap al sud on encara bufarà una mica de mestral, temperatura màxima en tendència a baixar, en especial en aquestes comarques on els núvols siguin bastant més abundants. I de manera molt local, en alguns sectors del sud de la Costa Brava o punts del litoral i prelitoral de l'extrem nord, és possible que aquests ruixats siguin d'intensitat forta i, per tant, localment deixar més de 20 litres en tan sols 30 minuts. De cara a divendres al matí parlarem encara de nuvolositat abundant a les comarques de la meitat est, possibilitat d'algun ruixat local al litoral central i a l'extrem nord-est, a la resta sol però amb arribada d'alguns núvols alts i mitjans i de cara a la tarda aquests núvols alts i mitjans seran més nombrosos en general i encara amb possibilitat d'algun ruixat local en punts propers al litoral central, amb temperatura màxima amb tendència a ser lleugerament més baixa o en general quedar sense grans canvis. De cara a dissabte s'arribarà una massa de núvols més abundants de sud-oest cap a nord-est, amb possibilitat d'algun ruixat cap al terç sud del territori, poc important en conjunt, i diumenge amb més estones de sol, temperatura amb tendència a pujar. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.